muy nerviosos. Estamos nerviosos. Ay, ay, ay. Quina canya, m'ho he passat de conya. Meravellós. Com he rigut. Quina passada, hem rigut molt. Molt divertida, superguai, són estupendos tots ells. Estan a tope. Estan en estat de gràcia. Bravíssimo! No, he rigut molt, m'ho he passat molt bé. Estan estupendos. És molt difícil això que fan. És la típica màquina perfecta de comèdia. M'ha agradat molt, m'ha agradat molt. L'obra molt recomanable, hem rigut molt i s'ha de venir a veure. M'ho he passat molt bé, perquè és molt gamberra i a mi m'agrada molt. Ho fan molt bé. Home, que ens hem partit de riure, ha sigut un fart de riure. M'ho he passat superbé, m'he rigut moltíssim, és el que esperava d'aquesta gent. Increïble, així que sisplau, aneu tots al Teatre Borràs a veure Monòmens. És aquí, el Borràs és aquí. Tots ells estan a Borràs aquí. Que és aquí la plaça. Doncs mira, espera, és que vinc amb metro, però és que és igual, vinguin com vinguin amb cotxe, han de venir, perquè ens ho hem passat superbé. Carcajada limpia.